dia a tothom. Des de la residència Sant Bartomeu de Bellpuig comencem la campanya de les ametlles. Porten la llista ja oficial. És la mateixa, mida ulleres i mida... Com se Amb un senyor i una senyora, perquè li sembla un castanyer i una castanyera. I aquí tenim que van enviar-te a un castanyer 2025, un aplaudiment molt fort. Ja som aquí. Mireu cap aquí, molta felicitat, castanyer, castanyera. Bon dia a tothom. Aquí tenim tota la colla pelant ametlles. Bon dia. A veure com va això. Vinga, quantes ametlles tenim aquí a la primera taula. Bon dia, senyores. Com va la feina? A tots. Molts d'agraït. La primera vegada que faig una festa així i mai m'havia disfressat de res. I em fa molta il·lusió, molta gràcia i molta bona festa a tothom. I queda inaugurada aquesta castanyada. Felicitats a tots. Visca el castanyer, visca la castanyera.